Em dic Sara i aquest és el nostre pòster. I ara va llegir la Daniela. La llegenda de la bandera catalana. Hi ha una llegenda popular sobre la bandera catalana. Diu que Guifré el Pelós la va crear al segle XI. Van guanyar una batalla i com a premi li van donar un escut amb fons daurat. La llegenda diu que el rei Carles, amb la seva única mà, va pintar l'escut amb els seus dits, encara plens de sang, amb les 4 branes que té ara. Les investigacions modernes diuen que això no va ser veritat, però la majoria de la gent prefereix la llegenda.